em presento, soc José Manuel Cavada, soc el regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Cunit, vale? I no sé si ho sabeu, però el contracte de residus que teníem en vigor, que el tenim en vigor des del 2020, des del 2002, es va acabar al desembre d'aquest any. Vale? Llavors, portem 2 anys treballant en el contracte que havia de substituir aquest, que era antic i que no s'adaptava a la realitat del municipi i tenia moltes mancances. Vale? Llavors, ens vam posar a treballar amb l'Agència Catalana de Residus i amb unes persones expertes en el tema de tractament de residus, que van fer una diagnosi del municipi per proposar-nos un model que ens ajudés a complir amb els objectius que ens marca Europa en quant a reciclatge. Vale? Llavors, es va posar sobre la taula 2 models. El contenidor intel·ligent, tancat amb una targeta, i el porta a porta, vale? Que són els 2 models que ara us explicaran ells. Vam fer un procés de participació ciutadana, que no sé si alguns de vosaltres hi vau assistir, on ja es van explicar els 2 models que hi havia, com funcionaven, els pros i els contres, i també es va recollir informació de la població, de com generaven els residus i quantes vegades els tiraven al dia i quin sistema preferien. Vale? Es va fer com una mica d'enquesta també. Llavors, aquesta targeta, no sé si tots d'aquí m'agradaria que la tinguéssiu ja, perquè és la targeta que fa un any que estem repartint a la deixalleria automàtica, vale? I és important pels 2 sistemes que explicaran, vale? Perquè la idea és que aquesta targeta, aquells que visquin als sectors que vagi contenidor tancat, que ara us explicaran ells, perquè al final serà una combinació dels 2 sistemes, volem que sigui la que serveixi per obrir el contenidor també, de manera que com que ja les estem repartint, si ja la teniu... No, és que no tinc altavoz. És solament per a que quedi gravat en la càmera. ¿Vale? Llavors, aquesta targeta ara serveix pel descompte de la brossa. Si fas servir la deixalleria 12 vegades l'any, tens un 50% de descompte a la brossa, però després volem que serveixi també per obrir el contenidor en tots aquells que visqueu a la zona que vagi amb contenidor tancat, i els que tingueu porta a porta us servirà també per fer servir la deixalleria com a àrea d'emergència en el cas de que un dia, per lo que sigui, hagueu de marxar de vacances, el que sigui, i com ells us explicaran ara com funciona el porta a porta, que necessitéssiu d'anar a algun lloc a deixar la brossa perquè no hi sereu quan la passen a recollir. ¿Vale? Llavors ara els dono la paraula amb ells perquè us expliquin al final com hem configurat aquest nou sistema de residus, de recollida de residus, que entrarà en vigor al llarg d'aquest any, vale? Perquè ara hem d'esperar que ens arribi tota la maquinària, el contracte ja s'ha signat, ha d'arribar la maquinària, ha d'arribar tots els elements que hem comprat, no? Els contenidors i els camions, llavors a mesura que anem rebent tot el material es començarà a posar per fases en marxa tot el nou sistema de recollida que us explicaran tot seguit els meus companys. Vale? Moltes gràcies. No sé si ho sabeu, doncs ara us ho expliquem, que canviarà el nou sistema de recollida de les brosses del poble. Això es farà al llarg d'aquest any, encara no hi ha unes dates concretes, però sí que és cert que al llarg de l'any canviarà el sistema de recollida de la brossa. I a continuació ens explicaré com funcionarà i una miqueta com ha realitzat tot plegat. Vale. Abans de posar-nos a explicar com funcionaran els 2 sistemes, farem una mica de repàs de com es recicla, per què és important i què ha portat, doncs, com ha explicat una mica el regidor ja, aquest canvi, no? Començarem parlant breument dels residus. Com sabeu, doncs tothom té una idea de què són els residus, no? Hi ha moltes definicions, són el producte que surt d'una cosa que ja no fem servir, es podria dir, però aquests residus, depèn de com ho veiem, poden tenir 2 versions. Una visió més negativa, com una cosa que molesta, que fa soroll, que fa mala olor, o podem veure els residus com un recurs. Un recurs per fabricar coses noves, un recurs per tecnologia, però aquests residus que poden esdevenir un recurs no ho faran si no gestionen bé, si no reciclen. Aleshores, els residus, com bé sabeu, fa moltíssims anys que nosaltres generem residus, però el que és veritat és que amb el nou ritme de vida que portem hem augmentat moltíssim els residus que generem. Els hem augmentat en volum, pel ritme de vida que portem, per la producció massiva i per l'obsolència de molts productes del nostre dia a dia, màquines que es deixen de fer servir, que s'espatllen i no s'arreglen, esdevenen residus, i també hem augmentat els residus en perillositat, ja que n'hi ha molts que ja no són biodegradables i que suposen una amenaça tant ambiental com econòmica. Com ha comentat el regidor... Sí, vols explicar? Això són els objectius que s'intenten establir de reciclatge segons la Unió Europea. Han sortit unes lleis, o la Unió Europea va treure unes lleis, que el 2035
s'hauran de complir uns mínims de reciclatge per municipi a tot el nivell, a tots els països membres de la Unió Europea. I per desgràcia, doncs, els que no compleixin aquests mínims seran sancionats. Per això el tema, doncs, és intentar canviar per facilitar a la gent que recicli millor. D'acord? Ara, si no ens equivoquem, el Pirineu s'estava reciclant el 44% de tots els residus, no? Era així? Ah, sí, el 44% més o menys. Llavors, el 2035 s'intentarà reciclar el 65%, o són els límits que ha ficat la Unió Europea que hauria de complir tots els països membres. I no només hi ha aquestes directives europees, sinó que a nivell espanyol també existeix l'Estratègia Espanyola d'Economia Circular, que també s'ha marcat uns objectius, i alguns d'ells tenen en compte el reciclatge, com reduir un 15% els residus generats respecte al 2010 o altres objectius que s'han de complir i que es fan, doncs, gestionant bé els residus des de casa. Va. Ara anirem, si queda algun dubte, de què va a cada contenidor. No? Hi ha el contenidor marró, el blau, el groc... Doncs farem un resum una miqueta de què hauríeu de ficar dins de cada contenidor, d'acord? El primer és aquest, el de la matèria orgànica, que és el de color marró. I bueno, bàsicament totes les restes de menjar van aquí, els taps de suro també. Els mocadors, per exemple, dels mocs o tot el que siguin fet servir per humans, això no hauria d'anar al contenidor marró, d'acord? Uh-huh. Sí, bueno, no, res. L'orgànica, doncs, el negre del cafè, el suro, com ha dit, els mocadors que tinguin restes de menjar, sí, si tenen restes humanes no, i si tenen, són molt tintats, com aquells, com els tovallons que es fan servir per les festes, potser que tenen doncs, dibuixos, o per Nadal, allò tampoc aniria a l'orgànic perquè diguéssim que no es podria reciclar. Però tot el que sigui que tingui restes de menjar, sí. Què més? Restes de plantes que no siguin poda, perquè la poda ja sabem que va a la deixalleria, però restes de plantes tant de menjar com de branquetes que tallem a casa, també aniria a l'orgànic. I... però el que em dius, restes de menjar... tot el que són restes de menjar. Uh-huh. Aleshores, la següent fracció, si hi ha dubtes de diferents seccions de residus, després podem parlar-ne. Sí, ja mirarem. Vale. El contenidor groc, que és el d'envasos lleugers, hi van doncs, tot tipus d'envasos de plàstic, siguin tetabrics, siguin ampolles, siguin llaunes, bosses de plàstic, film... No cal que sigui un envàs com a tal, com un iogurt, diguéssim, per anar al plàstic, sinó que films o envoltoris també poden anar al plàstic. Perquè hi havia una confusió amb la campanya que es va fer d'envasonvas.cat, no sé si la coneixeu, però tot el tema de films i envoltoris lleugers també va al plàstic. Les llaunes, les llaunes de cervesa o les llaunes de sardines, tot això també va al contenidor groc, d'acord? Vale. El contenidor blau de paper i cartró, doncs hi van tots els papers i cartrons reciclables. Sí. Bosses, ueres, diaris, paper d'oficina, però, per exemple, cartró que estigui, el cartró de quan et menges una pizza, que està molt brut d'oli, allò ja no seria reciclable i per tant hauria d'anar a la resta o a l'orgànic i no podria anar aquí al paper cartró. Si s'ha trencat un ou dins la huevera, doncs allò tampoc pot anar perquè ja no es pot reciclar perquè el cartró està brut de menjar i això es fa malbé. I ja no pot fer servir, ja no serveix per reciclar, com si diguéssim. Uh-huh. Vale. El vidre... ens van ensenyar l'altre dia un truc molt fàcil per saber què va al vidre, que es diu tapa, tapita, tapon. Qualsevol envàs de vidre que tingui tapa, tapita o tapon anirà al vidre. Però coses com copes trencades, porcellana trencada o miralls trencats, no té tapa, tapita, tapon, doncs no va al vidre. Això aniria a la deixalleria o a la resta. Inclús si algun dia se'ls trenca doncs, un vidre d'una finestra, això tampoc. Perquè és vidre, no és... o sigui, perdona, és cristall, no és vidre. Hi ha una diferència, el cristall porta plom i porta uns altres tipus de metalls que no van bé a l'hora de fabricar doncs, ampolles o pots de la marmelada i tot això. Llavors, el de color verd, el vidre, això, només ampolles del vi, de la cervesa, els pots de cigrons o de marmelades... La de colònia tampoc. I les bombetes tampoc, perquè porten el filament metàl·lic. I llavors les de colònia les posen que és vidre, però que... Aquestes, si podem a la senyeria, millor. I en tot cas, si no vale. Si anem a la senyeria, doncs... Acabem d'explicar això, després podem tornar i resoldre els dubtes que hi hagi. Vale, i per últim la resta, doncs,
tot el que no entraria dins els que hem esmentat anteriorment i que tampoc té el seu apartat a la deixalleria, no? Doncs joguines o estris de plàstic que no són envasos, estris d'oficina, tot el que siguin mascaretes, compreses, bolquers, amb restes humanes, o els mocadors que hem esmentat abans també, i deixalleria trencada. I restes d'escombrar i això. Sí. L'aspiradora, per exemple, si passa una aspiradora, doncs tot l'aspiradora aniria aquí. Molta gent ho confon i posa l'orgànic, però en realitat va aquí, perquè pot portar coses que no van bé per l'orgànic. Vale. Bueno, com hem dit, doncs, tot el que puguem fer per reciclar serà un bé millor per acabar de poder gestionar bé els residus, portar-ne un nou ús, no?, i acabar amb l'obsolència. I per reflexionar una mica, doncs, tot el que fem nosaltres tant a casa com a fora de casa afecta el que fem al medi ambient, no? I sigui amb un impacte que nosaltres veiem o que no arribem a veure. Aleshores, el que nosaltres podem fer, tant reciclant com amb altres petites accions, és reduir els recursos naturals, evitar la contaminació, facilitar la recuperació de materials per fer nous productes, reduir el consum d'aire... Bueno, totes aquestes pràctiques que es van esmentant durant el nostre dia a dia i que cal fer. Bàsicament és reduir. O sigui, reduir el nostre consum, doncs, per generar menys residus i, bueno, menys gasos d'efecte hivernacle i, bueno, que tot ja, més o menys, ja sabem una mica. Vale. Bueno, sí, en resum, l'objectiu és arribar cap a una economia més circular, no?, i prevenir generar residus en comptes d'eliminar tots els residus que arribem a tenir. El lema, el millor residu és el que no es genera. Ara us explicarem unes quantes pràctiques que es poden fer per reduir els nostres residus, però els que generem, l'òptim és reciclar-los. Vale. Aquests exemples que es poden resumir una mica en les 7 R's, que, bueno, abans eren 3 molt famoses, reciclar, reduir, reutilitzar, doncs ara hem passat a tenir-ne 7. Reciclar, redissenyar, reducir, reutilitzar, reparar, renovar i recuperar. Com ho podem fer, això? Per exemple, separant correctament els residus a casa, reciclant, no? Si hi ha algun dubte del que estan dient ara, doncs on va els taps de suro, l'orgànic? Si no se sap, doncs hi ha una web molt bona de la Generalitat que es diu residuenvas.cat, que tu poses allà bolquers i et diu directament on va, o cotxilla i et diu on va. Sí. I l'altre, per exemple, és evitar els envasos d'un sol ús. Per exemple, si anem al gran supermercat i ens venen els plàtans, per exemple, amb una muntanya de plàstic, doncs evitar fer aquest consum i potser anar a la fruiteria que no te fiquen l'envas de plàstic. O potser algun altre supermercat que tampoc et fica l'envas de plàstic. No? I inclús hi ha moltes botigues ara que et venen ja els cigrons, les llenties i tot això a granel. Et posen amb el teu pot o el que utilitzis a casa i l'omples. Aquesta és la idea. La idea és, doncs, això, evitar consumir tot el que porta en vas d'un sol ús. Altres pràctiques, doncs, intentar calcular bé el menjar que compres perquè no es quedi caducat a la nevera o que es faci malbé i que passi a ser, doncs, un residu orgànic i malbaratament alimentari. Com ha dit en Marc, comprar granel o comprar envasos més grans, doncs, per exemple, en comptes de comprar minibrics de suc, doncs comprar-ne només un de gran i posar-lo en gots per no tenir tants residus de plàstic. O què més? Fer servir cantimplores i envasos reutilitzables. I en cas d'haver de comprar un envàs, fer servir el vidre com a primera opció, perquè és l'únic envàs que és 100% reciclable, els de vidres. El vidre, quan fan el procés de reciclatge, si entra 100, surt 100. O sigui, s'aprofita tot el vidre que recicla, s'utilitza tot. Llavors és el més eficient, com siguéssim, i també és més ecològic, que no pas el plàstic. També, doncs, utilitzar la vaixella de casa abans que coberts i plats d'un sol ús o gots d'un sol ús. I, bueno, aquests són consells que nosaltres expliquem i que serien com el perfecte exemplar d'una vida amb el menys residus possibles. A partir d'aquí, cadascú amb les seves possibilitats i el que pot fer a casa, doncs pot triar què fer i què no fer, però nosaltres us expliquem les eines perquè llavors a casa ja decidiu el que us va millor. Vale. Ara anirem a parlar, no, si no m'equivoco, de la campanya, o sigui, del canvi que hi haurà al poble amb la recollida de residus. Uh-huh. Val? Sí. A veure,
Per fer aquest canvi, no sé si sabeu, però el gener i febrer del 2022 es va fer un procés de participació ciutadana on els ciutadans de Cunit podien triar quin sistema els preferien per cada barri, ja sigui el porta a porta o els contenidors tancats. Aleshores, amb aquestes dades i una mica estudiant com eren els barris de Cunit, es va acabar decidint quin seria el sistema més òptim per cada barri. Vale. Aleshores, els dos sistemes, com hem dit, els contenidors tancats amb identificació electrònica, contenidors intel·ligents i el recollir de porta a porta. Ara explicarem una mica en què consisteix cada un, d'acord? Després... Mira, això és el mapa del poble, no sé si l'identifiqueu. Això d'aquí, per exemple, seria la carretera, l'Avinguda Catalunya, l'Avinguda Barcelona. Això seria el descampat i aquí estaria la Renfe, no sé si us ubiqueu més o menys. El mar i el casc antic allà. Això seria el casc antic. Tots els que estan de color blau seria servei de recollida porta a porta. Això significa que cada dia passaran per la porta de casa a buscar la brossa. Vosaltres haureu de treure la brossa amb uns tubells a la porta de casa. Hi haurà un calendari i cada dia s'haurà de treure una cosa. Per exemple, el dilluns els cartrons, els dimarts els envasos, més o menys així. Hi ha una freqüència, bueno, ara sortirà. I els que són de color grisos seran els contenidors que funcionen amb les targetes de la deixalleria. Val? Estaran sempre tancats i s'obriran quan introduïu la targeta. Vale. Amb els contenidors tancats que funcionen amb la targeta es vol arribar a assolir fins a un 70% de reciclatge. Això si tothom reciclés i tothom ho fes de la manera que més correcta, diguéssim. I bueno, aquests són els dies que vindrien a buscar els contenidors. Sí. D'acord? Hi ha coses que encara estan a concretar, com per exemple, si amb els contenidors tancats es podrà tirar la brossa cada dia. Vull dir, si amb el porta a porta et passen a buscar dos cops a la setmana plàstic, doncs encara està per concretar si amb els contenidors intel·ligents també només es poden tirar dos cops a la setmana el plàstic. Però això són coses que quan l'Ajuntament i ho tingui més concretat, doncs ja s'anirà a informar la ciutadania. De moment us expliquem com funciona aquest sistema. I després, el porta a porta... Sí, el porta a porta. Hi haurà dos contenidors que s'hauran de treure a la porta de casa perquè passarà el camió a recollir-ho. Això serà cada dia. Mm. Amb una freqüència, doncs, l'orgànica passarà 3 dies a la setmana, el paper i el cartró 2 dies, i el plàstic 2 dies i la resta 2 dies. Uh-huh. Això vol dir que cada dia de setmana haurà de treure els cubells i passaran. Hi haurà un tercer cubell... Els cubells els tindrem a casa? No, els cubells els donarà l'Ajuntament. Els han de tenir a casa? No t'has patinjat a la cubella. Són només perquè els traieu a la porta de casa. Sí, o sigui, l'Ajuntament... Si els podeu tenir en un racó de l'escala, doncs l'Ajuntament per... Sisplau, deixem les preguntes pel final perquè si no ja queda gravat. Sí. L'Ajuntament proporcionarà 3 cubells, d'acord? 2 de 30 a 40 litres per poder treure les escombraries a la porta de casa i un de 10 litres per tenir l'orgànic a dins la cuina. Els cubells no farà falta que estiguin dins la cuina, sinó en algun lloc de la casa on puguin cabre. I si teniu un sistema ja de reciclatge que us funciona a la cuina, no l'haureu de treure. L'únic que s'haurà de fer és, doncs, el dilluns que venen a buscar l'orgànic, doncs s'agafa la bossa i es posa dins el cubell fora la porta. En cas de ser un bloc de pisos, per exemple, que no són vivendes unifamiliars, el sistema serà una mica diferent, també està per concretar, però no serà que cadascú hagi de deixar la porta, sinó que es deixarà en un lloc més comú i allà ja ho aniran a buscar. No serà... Penseu que tot això en realitat encara no està planificat, eh? O sigui, s'implantarà aquest sistema però encara no hi ha dates, encara no hi ha el calendari. Això quan estigui tot més planificat es farà una altra campanya entrenant de tal. Ara és només la primera, perquè la gent sàpigui que canviarà i tal, però vol dir que ara ja... El carrer és diferent que viure a la muntanya. Ja. Bueno... El carrer és molt diferent perquè passen cotxes, passen persones i això és molt gros. Clar, no, els cursos seran així. I les molt estretes. Ja. De nit no surto. Ja veurem bueno, com es fa, eh? Encara no està... Queden un minut de presentació i ara ja passem a comentar tots els dubtes, d'acord? Vale. Sí, vale. Vale, una cosa que... Por ejemplo, en Falset, es un pueblo de ahí, de las tierras del Ebro, que llevan más de 10 años utilizando este sistema y les funciona bien. Va,
Barça también, son los, los que yo conozco, ¿eh? He hecho algunas campañas allí y la gente está contenta y funciona. Una de les coses que encara queda per concretar és la secció del vidre. La secció de vidre no se sap si serà l'únic contenidor que quedarà a la via pública, en el cas del porta a porta, o si també es passarà a buscar per casa. És una de les coses que encara han de concretar, per tant... A la pròxima campanya, ja quan estigui tot més planificat, ja es diran aquestes coses, el vidre i tot això. Vale. I per acabar, res, explicar-vos que nosaltres portem aquí ja quasi un mes fent una campanya informativa. Tenim un horari, cada dia hem anat passant per tot Cunic, tant per comerços com punts informatius com al mercat o a supermercats, i a peu de carrer, doncs parar a persones pel carrer. I no res, esperem que ara puguem resoldre els dubtes que tingueu i que entre tots puguem fer un canvi millor a Cunic.